Enfadat, què ha passat? Com va la partida? Bueno, molt enfadat. Ens ho tirem una falta de concentració de ritme, no és un equip difícil, un equip que està fet de treball amb una rara model. Sí, el que hi ha, no pot dar els gols i ja, a part també és un que no fem un gol, no fem un gol, la primera part que no fa un gol, no fem un gol, no fem un gol i després una carrera de fer un gol, això que passa per aquí, que ja ho que parla sobre la pantalla, per un per falta de gol. Com arriba a posar-se un partit d'aquesta manera, com hem vist a la segona part, quan ha començat molt bé, perquè hem vist que heu tingut un parell d'ocasions, recordem doncs, el parell de pals que hi ha hagut de Xavi Rovira, i com canvia radicalment el partit fins a arribar com a cada nom, aquest 4-0, 9 homes, amb el míster expulsat. Bueno, una mica reflexa la impotència, de no fer les coses bé de la primera part, i ja està. En un cas, un bon equip, que si tu comets errada, pues t'has aprofitat. Com a tots aquests de grup, ja som experts en això, sortim sense la intensitat que hem de tenir en determinats moments i amb això doncs, hem estat superllestos i sempre ens ha hagut jugat el seu partit i nosaltres doncs, hem estat badant. Si això també veiem tot el món, la falta de gol, doncs, que la que tenim tot any i no hi ha més, doncs, que no, a vegades el millor un partit d'aquest doncs, es posa un gol i el millor és diferent, ara 2-1, no? Però doncs, que, has de fer moltes coses, la segona part, les jugades que són quasi de pàtria, que no les fem. Necessitem un cadàver que ens volem un partit i ens hem de fer. I a la segona part, les expulsions de Foli i de Bellido, què passa exactament? Perquè hem vist que Bellido ha estat de protesta, no? Amb l'entrada de la por sí que ha sigut la marxa de la segona hora, però què ha passat amb aquesta situació? És que és per el temps que vegades quan agafo una mica calent i ens ho dic una mica. Només ara que reflexa el que passa al final, vull dir que al final un equip que està en dos jugadors ha de fer uns bons minuts, 3-0 un marcador i fot per la mínim de la partida. Els que no han jugat mai a futbol i com han jugat mai a futbol no els hi pot anar més, perquè no hi ha més, és que no hi ha més. No s'ha de una pilota, no pots parlar amb ell, no pots dir, és que no, és una cosa que és... I és molt bé, i hem de... En comptes de ser company, perquè tots estem a la Federació Espanyola, entrenador de ràbit, estem tots dintre i sembla que siguem enemics. No pots exigir també, no pots dir no sé què, aquest home ha dit res i agafen fora, vull dir, és que són coses que són que... És el que hi ha, el que tenim, no, i si no hi ha ningú per això, perquè això canvi, doncs no canviarà mai. Ni per la Santa Aspecta, ni per la revocació, no li pots dir res, t'ha fet la roba, amb el talent que hi ha amb el braç aixecat, que l'únic que està solivant entrenant tothom al final. I jo amb això no dic que és un perdut per l'àrbitre, perquè no ho dic mai, perdut per nosaltres, perquè hem fet una torre malaca, però no cada que fa les coses bé, evidentment. Però hi ha coses que són intolerables en el futbol i ets una espera amb això. Creus que heu notat massa les baixes de Lito, Lida, Nil o els jugadors que hi ha hagut d'Emba, Cobos, etc. Les baixes d'aquí l'equip no hi ha. I en la plantilla no hi ha baixes. Les baixes, el que està per jugar amb tu. Tothom quan té l'oportunitat de la seva societat. I aquí no... Juguem els que estem i per això estem. Per això tenim 22 jugadors. No... I està perdut perquè ha perdut perquè hem parlat coses i no ho fem. És que està greu. I en Xavi Rovira, com l'has vist, avui ha de completar els 90 minuts. Sembla que la primera passa ha carregat prou l'equip a l'esquena, no? Com valora la seva actuació? Un jugador, coneixem de fa temps i sabíem que ens podia portar i a més va tenir una mica de veterania i bueno, podia portar molt el que li ha faltat a l'equip. Perquè aquí li falta més coses, només això. I et pregunto una mica pel calendari, Juan Carlos, aquest era el primer partit una mica dels de la Lliga de Premià, una mica dels de la part mitja-baixa, després doncs, de moltes setmanes d'estar complicat, suposo que el que ara toca és passar pàgina, no? Per no parlar la setmana que ve, Lloret. Sí, no, passar pàgina no. Ja no hem de parlar abans, que si vas acompanyant cada una setmana tot el que va passant, doncs al final no pots passar pàgina perquè és el mateix cada setmana. Tu vas veure la partida de Mollet ha partit controlat més o menys i una cagada de concentració d'un que està pensant a la Bola de València, pum, gol. Aquí igual, aquí, bueno, això és que no... Ja veurem, ja hem de solucionar. Vale, no, molt bé, ja està. Molt bé, molt bé.